Bon dia, alumnes. Avui us porto el tema de sumes i restes de fraccions amb denominadors diferents. Què volem dir amb això? Doncs anem a investigar una miqueta. Com podem veure aquí, hem afegit una suma que és un mig més un terç. Doncs bé, anem a agafar les peces que hem estat treballant aquests dies. Per tant, què és el que agafaré? Per una banda, l'un mig, i per una altra banda, l'un terç. I què és el que voldré aconseguir jo? Doncs molt fàcil. Necessitaré tantes peces com siguin capaç d'omplir aquesta part d'aquí. Llavors, ho podem omplir amb un terç? No, perquè faltarà aquí una miqueta. Per tant, l'un terç es descarta. I amb un mig ho podrem omplir? No, perquè necessitarem més i aquesta peça d'aquí, si ens hi fixem, deixem aquí la marca, no és un mig. Per tant, amb quines peces podríem fer-ho? Doncs anem a investigar. Provo amb un quart. Amb un quart sí que cobreix l'un mig, però cobrirà l'un terç? Doncs resulta que no, que aquí encara em queda un quadradet. Per tant, descartem els quarts. I què passarà amb els cinquens? Anem a provar amb els cinquens. Doncs amb els cinquens direm, a veure, doncs sembla que no molt, perquè aquí encara queda una miqueta per cobrir. Per tant, tampoc ens serveix. Doncs, no sé, anem a provar amb un sisè. Doncs anem a provar amb un sisè. Agafem els sisens i, ostres, guaita, veiem que per un mig sí que el cobreix. Cobrirà un terç? Doncs efectivament també. Què vol dir això? Doncs que ara mateix sabem que la nostra suma la podem reescriure de manera que l'un mig el podem pensar com 3 sisens. I l'un terç el podem pensar com 2 sisens. I ara sí que ja ho sabem com fer-ho, perquè ja hem treballat anteriorment les sumes amb mateix denominador. Per tant, sabem que això serà 3 més 2 entre 6, que ens donarà 5 sisens. Amb el que acabem de veure, us he preparat aquí 4 operacions que són sumes perquè vosaltres intenteu de fer-ho amb les vostres cartolines tranquil·lament. Per tant, ara mateix pareu el vídeo, agafeu la llibreta i intenteu fer-vos els vostres càlculs gràcies a les cartolines. Si ja l'heu parat i ja l'heu posat en marxa una altra vegada, el que veureu és que això d'aquí, al final, veiem que ho convertim en desens. I quants desens hem necessitat? Doncs en aquest cas hem necessitat pel un mig, hem necessitat 5 i pel un cinquè hem necessitat 2. Per tant, el nostre resultat final ha estat de 7 desens. D'igual manera, aquí tornem a tenir desens, però en comptes de tenir el 5 es queda igual, però en comptes de tenir un 2 hem necessitat 4 desens. Per tant, el nostre resultat final són 9 desens. Això ho hem vist que podem fer-ho directament amb sisens. Llavors, quants sisens hem necessitat pel 2 terços? Doncs hem necessitat 4 sisens i l'un sisè s'ha quedat igual. Per tant, en total hem tingut 5 sisens. I per últim, un quart més 3 vuitens l'hem partit en vuitens i quants hem necessitat per l'un quart? Doncs hem necessitat 2 vuitens i el 3 vuitens igual. Per tant, al final ens quedem amb 5 vuitens. Ara aprendrem a fer les restes. Veiem igual que abans que tenim diferents denominadors. Per tant, què és el que farem amb les restes? Doncs igual que abans, agafarem una peça d'un mig i ara la cosa està que quan agafem la peça d'un terç és una mica diferent perquè en comptes de posar-la aquí al costat, la posarem aquí sota o a sobre de l'un mig. Per què? Perquè el que ens interessa veure és
quin tros ens queda per omplir. Veiem aquí, per això ho havia posat abans a baix, que tenim un requadre perfecte que ens permet veure-ho. I si investiguem, diem, ostres, l'1/5 no és, perquè se'ns passa. Per tant, si l'1/5 no és, el quart tampoc serà, perquè sabem que un quart és més gran que un 5è. Anem a provar amb el 1/6è. Ai, mira, resulta que l'1/6è encaixa a la perfecció. Per què és això? Perquè si pensem en sisens, tornem a saber que el 1/2 són 3 sisens i l'1/3 són 2 sisens. Quan fem una resta, si recordem, el que fem és treure fitxes. Per tant, l'únic que ens queda serà l'1/6è, que no es repeteix entre l'1/2 i l'1/3. D'aquesta manera, al final, ens quedarà que 1/2 serà igual a 3 sisens menys 2 sisens igual a 1/6è. Bueno, amb el que acabem de veure, i tal com hem fet abans amb les sumes, ara farem el mateix amb les restes. És a dir, primer apuntem a la llibreta tranquil·lament això d'aquí i intenteu amb les cartolines, xino-xano, anar fent els càlculs. Per tant, parem el vídeo i quan ho tingueu fet, li torneu a posar el play. Ara que ja heu tornat, vaig a fer jo els càlculs per veure que ho tingueu bé. Sabem que el 2 i el 5 ho heu trobat gràcies als desens. Per tant, el nostre denominador seran els desens. I 1/2, recordem que són 5 desens, i 1/5è seran 2 desens. Per tant, la resta hem vist que ens dona 3 desens. D'altra banda, el que heu pogut comprovar és que el 2/3 i l'1/6è l'heu pogut comprovar amb els sisens. Per tant, en el nostre cas, tenim el denominador sisè. L'1 el deixem tal qual i el 2/3 el convertim en 4 sisens. Això ens ha donat el 3 sisens. Què passa aquí? Doncs no us amoïneu, si resulta que no ho heu vist amb sisens i heu dit, ostres, és que aquí cap perfectament una peça de 1/2. Recordeu que el 3 sisens ho podem pensar també com a 1/2, perquè les dues són fraccions equivalents. Per tant, si en comptes de veure amb sisens ho hem pogut veure amb 1/2, està també perfecte. D'acord? Després, seguim. Amb els 5/8 i amb el 1/4 podem trobar que són vuitens. És a dir, fem el denominador vuitens. I en aquest cas tenim que 5/8 es queda igual i que 1/4 es converteix en 2/8. Per tant, al final el que ens queda seran 3/8. Llavors, què ha estat important aquí? Una cosa que hem vist és que de normal, quan agafem operacions amb diferent denominador, veiem que hi ha una cosa que va succeint al llarg de totes les fraccions. I és que, al final, quan nosaltres fem, per exemple, 1/2 i 1/3, o 2 entre 5 més 3 entre 4, per exemple, el 3 entre 4, o sigui, el 3/4 no l'hem vist encara. Doncs anem a fer això. El 1/2 i 1/3 ho convertirem en 3 sisens i 2 sisens, per tant, en 5 sisens. Però per què el 6? Doncs perquè el 6 és múltiple tant de 2 com de 3. I això a què ens sona? Doncs ens sona al mínim comú múltiple que havíem treballat al segon tema que vam treballar en aquest curs. Per tant, anem a fer aquesta operació amb el mínim comú múltiple. Doncs en aquest cas, si busquem el mínim comú múltiple de 5 i de 4, primer de tot, què és el que farem? Doncs factoritzarem el 5, que el 5 factoritzat, com és un nombre primer, recordem que els nombres primers són aquesta llista que tenim aquí dels primers nombres. 11, 13
i seguiria la llista. Llavors el 5 és un nombre primer, per tant es quedaria així. El 4, en canvi, no el tenim a la llista. Per tant, el podem pensar com a 2, 2, 2 i 1. Per tant, sabem que el mínim comú múltiple de 5 i 4 és 5, perquè tenim un únic 5, i el 2 al quadrat. És a dir, que estaríem multiplicant el 5 per 2 al quadrat. I 5 per 2 al quadrat és 5 per 4, és a dir, són 20. Així doncs, el nostre denominador seran 20. I si nosaltres hem fet aquest canvi en el denominador, també l'hem de fer en el numerador. Com ho fem, això? Doncs ho podem veure de diverses maneres. Jo puc fer, com jo tinc el 20 i el 5, diré, doncs 20 entre 5, això em dona 4. I aquest 4 el multiplicaré pel 2, que és aquest 2 d'aquí. Llavors, aquesta resposta, aquest 4 per 2, que és 8, el posaré aquí. Igual ho faré amb l'altre càlcul. És a dir, ara dic, en comptes de fer el 20 entre 5, faig el 20 entre 4. I 20 entre 4 dona 5. I 5 per 3 dona 15. Que l'escriuré aquí. I ja un cop tenim això, ja sí tenim la suma amb el mateix denominador i per tant sabem que el nostre resultat donarà 23 entre 20. És a dir, 23 vintens. Ara veurem un exemple de com aplicar això mateix amb la resta. Llavors, per fer-ho, primer de tot, què hem de buscar? Doncs hem de buscar el mínim comú múltiple de 82 i de 126. Per tant, ho escriurem aquí sota. Mínim comú múltiple de 84 i de 126. Com ho fem, això? Doncs el 84 el dividirem entre 2. Això ens donarà 42. Això ho tornarem a dividir entre 2. Què ens donarà? 21. Ho dividirem entre 3, que ens donarà 7. 7. I ja hem acabat amb això. Un cop ja tenim el calculat, el 84, escriurem aquí. 84 igual a 2 a la 2 per 3 per 7. I ara, què passa amb el 126? Doncs que fem el mateix. El dividirem entre 2. Això dona 63. El tornem, ara el dividirem entre 3 i això donarà 21. El tornem a dividir entre 3. Això donarà 7, 7 i 1. I ja hem acabat. Per tant, l'escrivim aquí, 126 igual a 2 per 3 al quadrat per 7. Ara ja tenim els càlculs necessaris per poder dur a terme el mínim comú múltiple d'aquests valors. Llavors, hem de saber, això és superimportant, que necessitem tenir totes les bases que en aquest cas veiem que es repeteixen, és a dir, tenim un 2 a les dues bandes, un 3 a les dues bandes i un 7 a les dues bandes. Per tant, escriurem les bases 2, 3 i 7 i l'elevarem a l'exponent més elevat. Per tant, en el 2 veiem que l'exponent més elevat és aquest 2 d'aquí. Per què? 2 és més gran que 1, que és el que hi hauria aquí quan no hi ha res. Recordem-ho. Llavors, el 2 és més gran que l'1, per tant farem 2 elevat a 2. D'igual manera passa aquí, tenim un 3 elevat a 1 i un 3 elevat a 2, per tant elevarem el 3 a 2. I el 7 en els dos casos ens queda amb elevat a 1, per tant triem el que més ràbia ens faci. Això al final ens deixa un 4 per 9 per 7. Un cop tenim el 4 per 9 per 7, tindrem que 4 per 9 és 36 per 7 i 36 per 7
és finalment 252. Amb això ja sabem quin serà el nostre denominador, que és 252. Però això ja ho deixem pel final. Anem a avançar una miqueta abans. Què farem aquí? Jo escriuré el meu 84 l'escriuré com a 2 a la 2 per 3 per 7. I el meu 126 l'escriuré com a 2 per 3 a la 2 per 7. I això a dalt ho deixem tal qual. Llavors, un cop ja hem aconseguit el mateix denominador, que recordem que és 252 menys 252, no acabo d'escriure-ho, us explico per què ara mateix. I és que resulta que això d'aquí ho podem pensar com a 2 elevat a 2 per 3 elevat a 2 per 7. I això ho podem pensar com a 2 elevat a 2 també per 3 elevat a 2 per 7. Que al final és el nostre mínim comú múltiple. Llavors, ara fixem-nos en la part de dalt. Què és el que hem afegit? Canvio de retolador perquè ho veieu més fàcilment. Què és el que hem afegit en el 252 perquè hagi passat de 84 a 252? Doncs el que veiem és que aquí no hi havia res i ara aquí hi ha un 3 més. Per tant, el nostre numerador el multiplicarem per aquell número o aquells números que hem multiplicat a baix. En aquest cas hem afegit un 3. D'igual manera, aquí baix veiem que aquí no hi ha l'elevat i aquí sí. Per tant, hem afegit una multiplicació amb un 2. Així que multiplicarem el nostre numerador per 2. Ara ja sí, podem tornar cap endarrere i el que farem serà multiplicar el 23 per 3 i l'11 per 2. Per tant, 23 per 3 dona 69 i l'11 per 2 dona 22. Això, borro per aquí sota, ens permet ja fer la resta, perquè ja tenim un altre cop els denominadors d'igual manera. Per tant, l'únic que hem de fer és pensar 69 menys 22, què ens donarà? Primer de tot, escrivim el denominador igual, perquè el denominador, recordem, no canvia, i restarem 69 menys 22, que això dona 47. Vist això, ara us posaré les activitats perquè les pugueu fer vosaltres. Com us acabo de dir, us he posat aquestes dues operacions perquè feu vosaltres tranquil·lament a la vostra llibreta, practicant i apuntant-vos quins són els dubtes que us han quedat d'aquesta sessió. Llavors, us deixo que pauseu el vídeo i ara us donaré l'explicació. Ara que ja heu tornat a la pausa, bàsicament, recordem que hem de fer el mínim comú múltiple de 25 i de 35. I sabem que el mínim comú múltiple d'aquestes dues xifres és 175. Per tant, escriurem el denominador 175 a tot arreu. Llavors, 175 per arribar des de 25 l'hem multiplicat per 7. Per tant, el nostre resultat ha estat 21. I d'altra banda, per arribar des del 35 hem multiplicat per 5. Per tant, el 9 ens queda com a 45. I el resultat final, un cop hem fet la suma, veiem que ha donat 66. D'altra banda, la resta veiem exactament el mateix. Però vigileu, perquè en aquest cas veiem que, a més, el 4 és múltiple, el 20 és múltiple de 4. És a dir, que nosaltres podem posar el 20 directament i com sabem que 20 és múltiple de 4 perquè 4 per 5 és 20, sabem que el 9 l'haurem de multiplicar per 5, és a dir, 45, i el 10 en aquest cas es quedarà igual. Per tant, el nostre resultat ens quedarà com a 35 entre 20. I aquests són els nostres resultats.
Sabeu que sempre es poden simplificar les fraccions. Us animo a que ho intenteu vosaltres tranquil·lament. Un últim tema que us volia explicar. I és que resulta que nosaltres també podem fer aquestes operacions. I direu, ostres, i com transformem nosaltres això en això? Doncs és molt senzill. Bàsicament l'únic que hem de fer és convertir el nombre sencer en el número de denominadors que tinguem. És a dir, l'1, en aquest cas, com nosaltres tenim un mig i tenim un sencer, vol dir que tenim un pastís sencer, que el podem dividir en dos. És a dir, quants mitjos tenim aquí? Doncs tenim 2 mitjos més el d'un mig. Per tant, al final tenim 3 mitjos.